segons que passen ja tenen cuidats. Esteu còmodes? Sí, val. Doncs esperem nosaltres estar-ho també perquè tractarem un tema que em sembla que ens agrada molt a tots o el que hem tingut i que està en l'actualitat, que crec que aquesta setmana és d'aquells que s'ha de fer bullir l'olla, perquè vam tenir una cita important i em sembla que tots tenim bastant clar el que podem fer o no podem fer. Ja sabeu que aquest acte l'hem posat per nom Independència és nom de dona, i ho vam veure la TNT o l'escenari d'aquesta representació, és femení, i el que es va intentar des dels partits polítics des d'aquí al poder és una mica intentar fer aquesta representació femenina, o sigui, la idea era que entre tots els partits poguessin fer una cosa conjunta, cadascú té la seva manera de pensar, d'actuar, té els seus plans de futur, no hi ha la política, però en una qüestió comuna com és la independència, potser valia la pena fer una taula i poder-ne parlar obertament amb tots els matisos que hi ha. A més, pel que sigui casualitat o no, resulta que el procés d'independència, almenys a nivell social, ara com ara el tenim bastant liderat per dones. No és que vulgui fer campanya de res, però és que és així. Tenim la l'AIPC, la Carme Forcadell i la Muriel Casals de l'Òmnium, i aquí també tenim una representació, vull dir que no us espanteu els homes, senzillament és una qüestió de paritat, potser. Us presento a les ponents, a les convidades que s'ha escollit que vivissin avui. Començarem per l'esquerra, així aleatòriament. A l'esquerra de tot, a la meva esquerra, a la vostra dreta, tenim la Isabel Vallet, que és de la CUP. Ella és del CIRA. Si hi ha alguna cosa que no ho dic bé, Així és la capital de l'Europa. D'acord. Poblet petit, això que ens passa als de Rola, que ens agrada localitzar, perquè ella és jurista, és activista catalana, va ser quarta a les llistes per Barcelona. Des d'aquell junt també és diputada al Parlament per la CUP, en substitució de la Cristina Riera de Vall, i també té bastant de dret penal i d'administració i administració pública. Tenim un bon perfil. Al seu costat hi ha la Patricia Gavancho. Bona tarda, la Patricia Gavancho podríem dir que és com la representant de l'ANC en aquesta taula, però del moviment social. Ella, em permets que digui que és catalana argentina o ja no és com dir catalana? Catalana argentina. Ja no sé què és més, si catalana argentina o argentina catalana, però en tot qualsevol cas fa molt temps que... Les dues coses. Fa molts anys que viu a Barcelona, de fet va venir als 22 anys ja, o sigui que coneix Barcelona per entendre una mica que això d'una nació sense estat i com un pensament d'aquestes dues coses ja la va portar a venir a Barcelona com era això de Catalunya. És periodista, escriptora, és molt d'esquerres, està vinculada a moviments sobiranistes i ha escrit diversos llibres vinculats a Barcelona i a l'urbanisme en diferents àmbits, art, cultura, literatura. Col·labora segurament no sols sovint a la ràdio i a la premsa, escriu a l'Ara, habitualment, de la Tele també. I amb la crònica de la independència va ser el llibre de no ficció més venut del Sant Jordi del 2009. I des del 2011, després de la Conferència Nacional per l'Estat Propi, de l'abril, està activament compromesa amb l'ANC. Anna Soler, al costat, és la representant de Convergència i Unió, és tarragonina, potser la tenim més vistes, que és perquè som de Tarragona, no per res, diputada al Parlament de Catalunya, l'àrea és llicenciada en Filosofia, Ciències de l'Educació, diplomada en Dret i màster en Anàlisi Política. Ha estat directora general de Justícia Juvenil de la Generalitat, també responsable de l'àrea del Departament d'Acció Social i Ciutadania, de la Direcció General d'Atenció a l'Infància i l'Adolescència de Tarragona, i ara és directora general de serveis territorials de l'Estat Social i Territorial. Era, veus? Jo que dic que hi hauria alguna cosa que no. Exacte, doncs mira, ara des que està al Parlament ja no pot. A la meva neta, la Marta Vilalta, que és d'Esquerra, ella és de Torregrossa, lleidatana, diputada al Parlament també per l'Exèrcit i el Pla d'Urgell, membre de comissions d'ensenyament, de joventut, d'acció exterior, de la Unió Europea, de cooperació i coordinació de l'Intergrup pel Sàhara al Parlament. És periodista, membre d'Òmnium, militant d'Esquerra i de l'Esquerra des del 2004, portaveu d'Esquerra
i quan entra l'important entra el 2009, secretari d'Esquerra, i ara és secretari de Coordinació Nacional. També és conseller nacional d'Esquerra i ha ocupat diverses càrrecs dintre de l'Esquerra Republicana Comuna. Benvinguts. I la Núria Cadenes, representant de Solidaritat, de fet és més la presidenta de Solidaritat per la Independència, és de Barcelona, és periodista, escriptora, ha escrit diversos llibres relacionats amb una estada una mica complicada, a la presó, per una presumpta participació a l'atemptat frustrat en terra lliure. Des d'aquest gener això ocupa aquesta presidència de Solidaritat, és independentista militant, i ha optat a ser diputada al Parlament l'any 92, en Catalunya Lliure, una candidatura que no va tenir representació. I el 2010 també ha tancat la llista per lliure de Solidaritat. Benvingudes a totes. Una mica el tema amb què volíem començar per la mobilització seria veure que estem a les portes d'aquest 11 de setembre. Si us sembla, començar pel mateix ordre, vam fer 3 o 4 minutets cadascuna de l'avaluació sobre com veiem nosaltres el procés sobiranista que està en marxa i com el valoreu. Vols començar? Moltes gràcies primer per convidar-nos, gràcies a molta gent que ha assistit. Jo crec que començar és més difícil potser que no fer la teva intervenció després que hagis escoltat una mica a tothom. En tot cas intentaré d'alguna manera explicar quins són els posicionaments de la CUP Alternativa d'Esquerres sobre el procés independentista i sobre la situació actual, perquè nosaltres entenem que el procés independentista no és res deslligat de la nostra realitat, sinó que s'ha de tractar conjuntament de la realitat que estem vivint. I per tant, començarem d'alguna manera amb un discurs que no serà agradable d'escoltar per a algunes formacions polítiques, entenem, perquè tampoc entenem que aquestes formacions polítiques estiguin, en el nostre entendre, duent a terme tots els passos que haurien de dur després de tota la francida popular a favor de la independència i a favor del segle d'estiu. Primer de res, nosaltres volem posicionar molt bé quines són les nostres idees sobre la independència. Nosaltres no volem parlar mai de consulta perquè entenem que consulta és un terme molt ambigu que es perd en la indefinició jurídica i sempre parlem de referèndum. I parlem de referèndum perquè entenem que tot el procés que estem engegant, que l'esquerra independentista fa molts anys que porta engegant i lluitant i d'alguna manera creient i fent el discurs i socialitzant tot tipus de discurs, volem que sigui un procés clarament rupturista en l'estat espanyol. Per tant, nosaltres parlem de referèndum i no de consulta perquè entenem que l'estat espanyol en si no aguanta ja l'estructura de les autonomies i en tot cas ja no aguanta la tolerància sobre aquelles nacionalitats històriques. I també fruit de la crisi econòmica i de la reubicació que el sistema econòmic capitalista està duent a terme a tots els països catalans, també el Principat, i també fruit d'aquesta recentralització espanyola, doncs entenem que el paper de la societat, el paper de les classes populars, perquè nosaltres també hem de dir clarament que el nostre discurs és un discurs que va adreçat a les classes populars, nosaltres no plantegem no concebem el projecte independentista com un projecte exclusivament parlamentari, no entenem que siguin les institucions les que hagin de tirar endavant exclusivament aquest procés, perquè també entenem que les institucions fins ara no han estat a l'alçada, fa 30 anys que estan pactant amb l'estat espanyol i a partir d'ara tenim els nostres dubtes de que realment duguin a terme un exercici de desobediència i és per tant que volem situar el focus de la decisió política sobre el procés en el carrer. I també en la institució, però sobretot en el carrer, entenem que nosaltres sí que som les necessitades en aquest sentit, sí que entenem la independència com un mitjà per a transformar la nostra realitat, però per això també hem de tenir molt en compte que aquest discurs de primer la independència i després ja veurem és un discurs no neutral, és un discurs amb una ideologia de base, que és la ideologia de canviem de carnet, assolim tot aquest procés per a que res canviï, per a que els mateixos interessos es mantinguin, per a que la mateixa burgesia tingui els seus privilegis i per a que les mateixes classes populars segueixin vivint, en el nostre punt de vista, malvivint. I per tant, com començava dient,
és clar que les classes populars siguem les que liderem aquest procés, perquè entenem que també la correlació de forces que tinguem i la capacitat de lideratge i la capacitat de mobilitzar la institució i la capacitat de presentar aquest procés com un procés de ruptura, com un procés de regeneració democràtica de les institucions, com un procés de canvi estructural, com un procés de canvi econòmic i com un procés de sobirania en tots els àmbits, ha de ser la societat, i no vull dir la societat civil, sinó realment els moviments populars, les classes populars, les que han de liderar-les, perquè entenem que són ells les pròpies garants dels seus interessos, perquè també entenem que les institucions i la partitocràcia, i bàsicament la burgesia catalana i espanyola, ja fa molts anys que els ha fallat. Així que nosaltres posem l'accent en la paraula referèndum, perquè per a nosaltres referèndum i trencament del estat espanyol són les peces claus d'aquest procés, han de ser les peces claus d'aquest procés. També volem dir que nosaltres estem molt expectants i certament desconfiants del paper que bàsicament Convergència i Unió amb la connivència d'Esquerra Republicana està tenint en tot aquest procés. Perquè per a nosaltres la independència no és una cosa accessòria, és una necessitat. És el nostre projecte no de futur, sinó ja de realitat. Nosaltres ja creiem que hem de construir espais desobedients, ja creiem que hem de construir espais d'afirmació identitària i d'afirmació com a dones i d'afirmació com a classe. I, per tant, no podem esperar a 2016 per a plantejar aquest procés. Entenem que no hem d'esperar a 2016. I també entenem, i pensem que aquí està la clau de volta, que si les institucions no responen, el poble haurà de superar les institucions. Haurà de marcar el ritme que les institucions no estan disposades a assumir. Això per una banda. Per l'altra banda, nosaltres no acceptaríem i entenem que no ha de ser així cap tipus d'encaix amb l'estat espanyol. Això què vol dir? Vol dir que tampoc ens sorprendria gaire donat la trajectòria política, bàsicament de Unió, que 2016 fos una data en la qual es plantegés un nou sistema de finançament al Principat i res més. Nosaltres no ho entendríem. Nosaltres lliurem aquesta batalla per una ruptura, com he dit, total amb l'estat espanyol i no acceptarem cap tipus de pacte fiscal com no acceptem cap tipus de pacte social. I si ja parlem de desmuntar mites, doncs m'agradaria també desmuntar un altre mite, que és el de Espanya ens roba, no com a que no ens robi, perquè sí que és cert que la fiscalitat no repercuteix d'igual manera, però sota aquest discurs que és exclusivista d'Espanya ens roba, no hi ha un discurs acompanyador que diu que la burgesia catalana també ens roba, que ens roba tant de la Caixa i el senyor Sarné, que ens roba Bertis amb els peatges de les autopistes, que ens roba el senyor Boi-Ruiz quan es retalla la sanitat, quan ens imposa l'euro per recepta, que ens roben certs personatges que fan negoci de les gestions públiques, que ens roba la burgesia que se col·loca o s'autocol·loca en les empreses públiques amb sous milionaris. I que les classes populars hem de saber també que quan aquest discurs se'ns imposa, Espanya ens roba, intenta tapar un conflicte de classes subjacent al propi conflicte nacional. Nosaltres sempre volem dir, i amb això acabo, que... És que si no es podré tots els temes, molt retirada. Acabo amb la idea força, que és que per a nosaltres les mateixes persones que ens desnonen, que ens retallen, les mateixes persones que ens estan condemnant al mal lliure, són les que són les enemigues de l'autodeterminació i són les que fa 30 anys que estan pactant amb l'estat espanyol un encaix amb Espanya millor. Per tant, tenim clar que la llibertat nacional és indestriable de la llibertat social i és indestriable de la llibertat de gènere i com a dones. I d'aquí jo passo la paraula perquè es deia la independència de l'home de dona. Sí, ha marcat l'Isabel un temps de 5 minuts, és per repartir perquè no és qual estan descarregats i exacte, No, ni 3 ni 15. Exacte, molt bé. Tampoc 3. Perfecte, molt bé. Bé, jo en principi parlo més que ningú a títol individual, tot i que represento aquí l'Assemblea Nacional, i l'Assemblea Nacional la representa tothom que es parla del moviment popular.
Per tant, la meva anàlisi no la prengueu com a la veu de l'assemblea, sinó com la meva anàlisi, que finalment és el que professionalment em dedico a fer. Per tant, no soc la meva... Hi ha una mica més de distància, hi ha una mica més d'objectivitat en relació al famós procés que sentim. Llavors jo vull dir dues o tres coses, com a mínim apuntar-les i després ja les reprendré. La primera és que, en efecte, estem vivint un moment de ruptura i que per primera vegada en la història de Catalunya dels últims 300 anys hi ha tres elements, tres factors que s'han donat alhora. Els tres s'havien donat en la història, però mai els tres alhora. Els tres s'havien donat per separat. I això fa que una mica no ens hem de fixar en quina ha estat la trajectòria d'aquests 30 anys i obsessionar-nos per si sempre Catalunya ha aguantat, sinó que hem de mirar el futur i dir s'han acabat els pactes. I ara hem d'anar al dret. Per què? Perquè tenim tres instruments que mai s'havien donat alhora i que són, en primer lloc, el moviment popular. El moviment popular és el factor clau, és el factor desencadenant i és la garantia que aquest procés culminarà. És a dir, la garantia que això tirarà endavant, la garantia que això tindrà un ritme ascendent i no pas un ritme descendent, sou vosaltres, sou el moviment popular. Els que hem viscut la transició sabem molt bé que en el primer moment, quan estaven plantejant-se els pactes, precisament, el govern espanyol, Suárez, tenia en el cap donar molt menys del que va donar i va ser la suma de moviment popular al carrer, sobretot en determinats llocs, i un dels llocs va ser Catalunya, el que va fer, a més, una capacitat de pacte polític i de bona conducció política, va fer saltar les postures del règim i, per exemple, el president Tarradellas va tornar com a president abans de la Constitució, cosa que no estava en absolut planificat. El que passa que en aquell moment el que teníem al cap eren les llibertats civils. És a dir, ara estem parlant de llibertats nacionals, per tant, hem de continuar insistint al carrer, en la mobilització, etc. El segon element molt important és els municipis per la independència, que sembla una cosa simbòlica però no és en absolut. Els municipis depenen de l'Estat, són peces de l'Estat, no pengen de la Generalitat sinó de l'Estat, i que aquestes peces de l'Estat, aquestes parts de l'Estat de Catalunya es reuneixin solemnement i solemnement es comprometin amb la independència, és una cosa absolutament, no és nova, però és absolutament important i això ens dona una rereguarda, per entendre'n, de vies contra aquests municipis. 668 municipis a dia d'avui estan aquí pel que faci falta. I la tercera peça, que és indispensable perquè tot això s'articuli i funcioni, és el lideratge polític. El lideratge polític vol dir el lideratge institucional, el líder natural del catalanisme i dels objectius del catalanisme en cada moment és el president de la Generalitat, però cal ampliar aquests cercles tal com ha fet el president de la Generalitat, primer amb un cap de l'oposició que han creat un tàndem que jo crec que és interessantíssim i és un factor d'èxit en el sentit que amplia el registre, que la gent que se sent més d'esquerra pot votar esquerra, la gent que diu esquerra no és prou seriosa pot votar Convergència, és a dir, que tothom hi té un cert encaix, i aquest és el tàndem que el govern espanyol intenta fer saltar a través de la pressió de l'escanyament financer, a través de les retallades, etc. Si aquest tàndem no el pot destruir perquè es manté intel·ligentment unit, per tant, tirant tots dos en la mateixa direcció, el que intenta el govern espanyol és aïllar aquest govern i aquest lideratge polític del poble a través del malestar social, del malestar per les retallades, etc. És a dir, hem d'estar vigilants perquè sobre nosaltres operen forces que volen desviar-nos justament d'un objectiu que tenim molt a tocar, que tenim molt a l'abast i que ha d'anar molt de pressa. Per tant, aquest tàndem de cap de govern i oposició, a més, s'ha envoltat de la Comissió pel Dret a Decidir del Parlament, que eixampla una mica el cercle, i encara un segon cercle concèntric, que és el Pacte Nacional pel Dret a Decidir, que incorpora societat civil, entitats, sindicats, etc. És a dir, tenim una bona estructura política perquè el moviment popular i el moviment dels municipis pugui enganxar-se en un mateix camp. Dit això, ja parlarem després de si cal fer alhora o abans la revolució o la guerra, que tenen una certa edat, us sonarà el debat. Què fem, la revolució o la guerra?
quan vols fer la revolució de guerra alhora, pots tenir el problema que acabes perdent la revolució i la guerra. És a dir, que perds la guerra i per tant se'n va al carai la revolució. El que és evident és que el procés d'independència es dona una oportunitat única a la gent que conscientment hi estem participant, que és que crearem un nou estat, que crearem un nou ordre i que podem tenir no només una nova Constitució, sinó un nou equipament de lleis que ens permeten evitar els errors o els vicis que tenen les lleis en aquest moment. Per exemple, en termes de participació democràtica, per exemple, en termes de transparència. I això ens permet crear unes lleis, sistema de guai, que desconnectin del poder aquestes famoses elits, ara tothom parla de les oligarquies i les elits extractives. Bé, podem desconnectar-les del poder, no fent cap revolució, sinó simplement creant unes lleis que li donin el poder de garantia i de control a les classes populars. És a dir, nosaltres serem els controladors d'aquest poder si les lleis ens donen aquest poder. Hem de recuperar el poder per les classes populars a través de les lleis. I per últim, només apunto dues coses. El 2014 han de passar coses grosses. Hi ha una tensió social en aquesta majoria social per la independència que reclama que el 2014 no passi desapercebut. Per tant, hem d'exigir referèndum, consulta, com li vulgueu dir, però oficial. És a dir, que qualsevol cosa que nosaltres expressem tingui conseqüències polítiques immediates. El 2016 ens cal molt lluny. Som molt impacients, en tenim moltes ganes. A mi, sincerament, esperar el 2016 em sembla una estafada, però jo us asseguro que tal com està el moviment popular no ens governarà ningú que ens traeixi. Qui ens traeixi haurà de deixar el govern, haurà de deixar el Parlament, haurà de marxar a casa. I l'altra cosa molt important, gravem-nos-la en foc al cap, és una sola pregunta: de sí o de no? Controlarem nosaltres el moviment. Som els guardians del moviment. Molt bé. Anna. Bona tarda. Ens carreguen a la bona l'inici. Penso que el moment que estem, i com deia, fa un moment la Patrícia, la direcció que porta tot plegat a de bo, que podem parlar, que podem patir. I sobretot el que crec que no dista massa del que cal dir en el fons, els que estem aquí, crec que anem pel mateix camí dels sentiments, els manifestarem d'una manera diferent, potser hem fet un diferent camí, però anem pel mateix camí. Els ritmes són aquests que calen potser precisar. Hi ha una frase que a mi m'agrada molt, que va dir en Peter Drucker, que deia: la millor manera de predir el futur és crear-lo. I estem fent això, en aquest moment. Creant, malgrat que, com diu la Isabel, han estat 30 anys de molts amors, doncs probablement, no diem que no. Però si hi ha una cosa que crec que tots tenim, malgrat el moment polític i malgrat la manca de credibilitat dels polítics, és que en definitiva també ens sentim, per això estem al servei d'aquestes masses que realment són les que han de parlar, perquè d'això es tracta la democràcia, que el poble pugui parlar, que el poble pugui dir i que pugui probablement contestar aquella pregunta de sí o no quan toca. És un moment de molta tensió perquè, ara ho deia la Patrícia, amb unes paraules que va poder fer interpretar el president de la Generalitat en el sentit de si no trobem la via arribarem al 2016 i les farem plebiscitàries, entenem-ho com a tal. Tots estem pel 2014, tots estem per fer aquesta consulta, perquè entenem que el dret a decidir en aquest moment als catalans no se'ls ha
prima de cap manera, però va ser una línia d'exemplaritzar, entenc jo, la forma de ser dels catalans. Si alguna cosa ha caracteritzat aquest poble durant tants anys és precisament el seu bon fet. Hem estat referents de modernitat, de progrés i de democràcia. Però per què? Perquè hem estat pacients, perquè hem estat intentant sempre donar passes segures, passes en la línia que creiem que s'ha d'anar, a la línia que porta precisament a buscar el diàleg, el no enfrontament, des de la tranquil·litat. Probablement això pugui portar la interpretació per part de més d'un, i en un moment tensionat com és aquest, que ara se'n desfà. No és això. Si una cosa crec que sentim, almenys des de la meva formació política, és el mateix sentiment que, com deia, estic segura que compartim totes les persones que estem en aquest moment en aquesta taula. El procés no és fàcil. El procés no és fàcil perquè, malgrat que si hi ha en l'arc parlamentari queda molt clar que hi ha una majoria que vol precisament anar a la direcció que ens hem emprès precisament i per tant decidir, i calen una sèrie de passos, i cal un procés asserenat, i cal un procés en el qual la paraula clau sigui l'estat. Des de l'acord de govern que ha possibilitat avançar en aquesta legislatura fins a la Constitució, precisament de la Constitució Constitucional, que està fent passa sonada. Jo crec que els passos estan donant en ferm, cap enrere, tots en van. Pot ser que amb uns ritmes que per la impaciència puguin semblar massa lents, però una cosa crec que és imprescindible de destacar és el fet que anem precisament a contenir allò que és quelcom tan complicat com pot ser un estat que necessita d'estructures, un estat que necessita de molt de coses que ho tenim, però des d'ordenament. No hem de deixar de pensar en què les complicitats en són vitals en aquest moment. Som una gran majoria que ja hi pensem, però en el SAC hi ha d'haver la màxima gent possible. I aquesta màxima gent possible no és fàcil situar-la sense explicar, difondre precisament des de la màxima transparència i la millor disposició al que pretenem. Les virtuts precisament d'aquest camí començat i les virtuts del que ha de ser el dia de Manastre, que ha de trencar precisament amb tot aquest procés tan fragós que suposo que han tingut durant tants anys. Fa molts anys, potser la dècada entre els 70 i els 80, se sentia parlar moltíssim d'aquest procés, però en un concepte, en una identificació totalment utòpica. No han passat tants anys, sí que ens han passat per nosaltres, però no tants com per no pensar que allò que aleshores ho enteníem plenament com una utopia, avui ho tenim gairebé a l'abast, ho tenim gairebé a la mà. Però hem de fer-ho bé, hem de buscar precisament, com deia, la màxima complicitat, la màxima cohesió social, perquè si alguna cosa ha destacat els catalans és saber empènyer des de la suma, des de la col·lectivitat i fer-nos forts des d'aquí. Entenc que ha de ser aquesta clau precisament per acabar-nos d'identificar. Jo no estic segura que arribarem a aconseguir passos molt importants, però també estic segura que el que no podem fer és córrer en un procés tan senzill com és aquest. És donar passos en debades
sense necessitat. Podem fer-ho el 14 sense cap mena de problema, com també el president va deixar molt identificat, però en qualsevol cas no des del judicialisme, sinó des de la realitat, des del total peus en terra, que bé ens han ensenyat la forma per anar a aquest avenç segur, sòlid i que en definitiva no ens porta a fer passes enrere sinó que la Vanessa Pempies diu que els que esteu drets a la bandera, si voleu hi ha algunes cadires, encara no hi ha gaires, però si algú vol seure, hi ha 8, i si algú vol seure per aquí davant, com la direm és el director, Marc. Molt bé, moltes gràcies i sobretot, primer de tot, moltes gràcies també a l'Assemblea General del Govern per organitzar aquest acte, per donar-nos l'oportunitat de venir i per pensar també en les dones, per ser les protagonistes avui d'aquest acte que massa vegades fa falta per visibilitzar-nos i massa mal acostumats estem a veure que sobretot moltes vegades són homes fent xerrades o participant en actes. Per tant, moltes gràcies a l'Assemblea per tota la feina i en especial també per aquest acte. Jo us vull traslladar 3 o 4 reflexions i sobretot generar optimisme, il·lusió i també confiança en aquest procés. És el que tenim la gent d'Esquerra i el que ens encarreguem d'anar transmetent al màxim de gent possible i més en el moment que estem. Avui és dissabte dia 7, dimecres que ve estem a 4 dies de la Diada Nacional de Catalunya, on tindrà lloc una de les grans mobilitzacions, per no dir la mobilització més important que ha fet mai Catalunya, amb una cadena humana que recorrerà el litoral del Principat. I per tant, és aquest moment encara de cridar i fer una crida a tothom a la participació perquè sigui un èxit com estem convençuts que serà, i més tenint el record que fa un any de la gran mobilització als carrers de Barcelona que va omplir el centre de Barcelona i que va ser en bona part el gran detonant que ens ha portat avui a estar aquí en aquest moment d'aquest procés. Un procés que us deia que avui dia ser optimista i generar optimisme, un procés que nosaltres entenem que és imparable, que no té cap marxa enrere, que estem convençuts que el guanyarem. Per què optimisme? Doncs per això, i en veritable manera, perquè la fortalesa d'aquest procés és la seva gent. Som tots vosaltres, som totes aquelles persones que poble, ciutat a entitat, barri a barri, ciutat a ciutat, estan empenyent, estan sortint al carrer i estan dia a dia aportant el seu granet de sorra. La força d'aquest procés no és cap partit polític, no és cap govern, sinó que és la seva gent. Com que és un projecte i com que és un procés liderat per la voluntat de les persones, de tota la ciutadania, és un procés que culminarà amb èxit. I sobretot també gràcies a la feina de les grans entitats, com poden ser l'Assemblea, com pot ser Òmnium, o com poden ser l'Associació de Municipis per la Independència, que abans també s'ha comentat, i aquelles entitats que s'han anat afegint a tot aquest procés. I això, barrejat i unit, i a la vegada, al Parlament tenim una majoria àmplia a favor del dret a decidir i una majoria àmplia, de fet la que més mai hem tingut, està convençuda de fer aquest referèndum l'any que ve. I així està pactat, i així està decidit, i així es farà. I no hi ha cap altra opció que no sigui fer el referèndum el 2014. I per això hem de treballar des de les nostres responsabilitats i sobretot vosaltres, des de tots els altaveus que pugueu tenir per empènyer aquest procés, perquè com dèieu, som la ciutadania en general, els veritables protagonistes. Per tant, la primera reflexió que ve a argumentar una mica aquest optimisme que vull transmetre és que tot això depèn de nosaltres. No depèn ni d'un tribunal constitucional a Madrid, no depèn del que digui el president del govern espanyol, sinó que depèn de nosaltres, de la voluntat de tots nosaltres. Si nosaltres estem convençuts que volem fer aquest referèndum l'any 2014, el farem. I per tant, no hi ha volta de full. Depèn de nosaltres i ens ho hem de creure. La segona reflexió, que no tenen que estar en ordre d'importància, les vaig dient una darrere l'altra. I s'ha comentat també, la independència és una necessitat ara mateix, no ha sigut sempre una reivindicació, però és ara mateix una necessitat. És una urgència nacional, és una urgència social en el moment en què estem d'aconseguir la llibertat del nostre país, d'aconseguir sortir-nos, és la única manera de sortir-nos a aconseguir la independència del nostre país. Nosaltres ho hem repetit sempre des de les joventuts d'Esquerra Republicana i d'Esquerra Republicana de Catalunya. La lluita social i la lluita nacional són dues cares de la mateixa moneda. I
i per tant ara és el moment de poder-nos en sortir, d'aquesta situació complexa, aconseguir la independència. Què vol dir aconseguir la independència? Evidentment ser lliures, però tenir aquelles eines i aquells recursos que ens han de permetre ser capaços de canviar-ho tot i de decidir per nosaltres mateixos construir un nou país. Un nou país que evidentment el volem molt diferent del que tenim ara, perquè per construir, per crear un nou estat, si hem de fer una còpia com la de l'estat espanyol, ja no fa falta que ens hi posem. Si anem a construir un nou estat, evidentment ho hem de fer molt més diferent del que tenim ara, i molt millor, i amb la independència tindrem els recursos i les eines per decidir-ho i per canviar totes aquelles coses que vulguem canviar, per fer un país veritablement just, evidentment lliure, però que sigui molt més democràtic i que totes aquelles idees que nosaltres tenim d'un país nou i millor, una república catalana, en el fons tindrem l'oportunitat i tenim ja des d'avui mateix l'oportunitat de fer-lo. I per tant, la segona reflexió que està la necessitat d'aconseguir per la independència, per canviar i per sortir-nos d'aquesta situació que tenim i que vivim i que patim actualment. I què defensem per això? Com dic, la consulta del 2014, el referèndum del 2014, diguem-ne com vulguem, es tracta de preguntar a la gent perquè vagi a votar si sí o si no. Per què defensem la consulta? Perquè entenem que és la manera més legítima de que la gent pugui expressar el que vol. És la manera d'obtenir aquest mandat democràtic que des de la comunitat internacional, des de la Unió Europea, se'ns diu que necessitem, si volem realment construir i aconseguir la independència. Necessitem un mandat democràtic, doncs entenem que el mandat democràtic, i així entenem que també la majoria de la gent que ho comparteix, és que s'aconseguirà a través d'aquesta consulta. No volem ni permetrem que s'atraci ni que se posposi 2 anys, sinó que s'ha de convocar el més aviat possible, s'ha de, evidentment, posar una data el més aviat possible i s'ha de definir quina serà la pregunta clara el més aviat possible i que ha de ser no més enllà del 2014. Com més aviat, millor. I, evidentment, el 2016 ni pensar-ho. Defensem que sigui el més aviat possible. Ara bé, és un procés, però hem de fer bé. Aquesta també era una reflexió que volia traslladar. No podem, diguem, saltar els passos, encara que sapiguem que potser un dels passos no servirà per a res. Hem de fer bé. Que la prudència no ens faci traïdors, però que la pressa tampoc ens faci entrebancar, perquè tenim l'oportunitat més gran ara mateix davant dels nostres cares. Per tant, no podem saltar els passos, no podem fer passos que encara que sapiguem que siguin inútils, hem de fer un procés totalment pulcre, un procés totalment curós i molt ben fet. Encara que ja us dic que hi hagi molta gent que tingui molta pressa, tots tenim molta pressa i com us deia és una urgència aconseguir el més aviat possible sortir-nos-en, però ho hem de fer molt bé perquè és l'oportunitat més gran que tenim davant de les nostres mans. I finalment, crec que ja ho he dit, però en tot cas ho repetiu, està a les nostres mans. No depèn de ningú més que no sigui nosaltres. Nosaltres tenim la capacitat de decidir i d'empènyer els representants polítics, empènyer aquest bon govern, si convé des de darrere i estirar-nos si convé des del davant. Som nosaltres i per tant, avui, que estem a 4 dies de l'11 de setembre de la Diada del nostre país, intentem convèncer tota aquella gent que encara no està convençuda de participar a la via catalana perquè probablement serà un nou punt d'inflexió en aquest procés, tant a nivell intern com a nivell extern, perquè serà una imatge que també donarem a ulls de tot el món que podran veure aquesta gran mobilització de tota una cadena humana de persones, una cadena de gent que precisament el que vol és desencadenar-se d'aquest estat espanyol que massa temps ens ha fet viure sotmesos. Per tant, està a les nostres mans i això és el que us volia transmetre, sobretot optimisme, sobretot il·lusió, esperança i també una gran confiança en aquest procés perquè estic convençuda que ho guanyarem. Bon dia a tothom. Intentaré ser ràpida. És molt complicat sintetitzar en aquests 7-10 minuts més o menys que hem tingut de mitjana tantíssimes coses. Jo ho intentaré en 3 punts i després no em seguiré cap dels que tinc diputats i ja veurem què passa. Però d'entrada, el primer és una constatació i de vegades, quan vivim en l'evidència, la passem per alt. La primera és constatar l'evidència i és aquesta taula mateix.
És tan normal, ens sembla tan normal que des de les discrepàncies, les divergències i aquest tarannà discutidor que també tenim els catalans i per tant les catalanes, o les catalanes i per tant els catalans, que és aquella dita famosa de 3 catalans 5 pensats, i això ho practiquem sense cas de la llengua, doncs ens hi hem acostumat ja, a Vic també, i ahir mateix va passar una cosa similar, doncs ens hi hem acostumat i sembla que sigui natural, però resulta que és extraordinari. I és extraordinari el que està passant i és una mostra justament d'aquest temps extraordinari, coincideixo absolutament amb la Patricia Galancho, aquest temps extraordinari que ens toca viure. I si som aquí avui totes 6, doncs és perquè som un fruit de les circumstàncies, perquè estem empeses per les circumstàncies. Aquesta circumstància històrica, que és el poble de Catalunya, alçat en rebel·lia i en somriures des de fa ja, no sé, ens sembla que sigui de sempre, i fa realment molt poc aquesta mobilització preciosa, intensa, extensa, diversa i plena de colors que ens fa viure amb normalitat coses que són extraordinàries. I això és una evidència, però a vegades un dia seiem, constatem-la i adonem-nos del moment tan preciós que ens toca viure i siguem ara, clar, el que passa és ser responsables i conseqüents precisament amb aquest moment. Tenim, perquè som un poble madur, un poble que sap què vol, ho va expressar amb un clam internacional ara tot just fa un any, quan vam sortir a la manifestació més immensa de la història, van sortir els catalans i les catalanes a dir volem la independència ara, i aquest volem la independència ara és un mandat democràtic, és el mandat democràtic que ens fa falta per tirar-lo endavant ja d'una vegada. El consens popular, encara se senten veus que diuen fa falta el consens popular ja hi és, i no només hi és, sinó en aquest darrer any, a més, creix. L'altre dia parlava amb alguns amics, a mi que no havia dit sentir el triangle desencadenat, com es va desencadenar l'altre dia en el procés, i encara continuen tenint sorpreses cada dia, no? I això està succeint en aquests moments. Dita la primera, la preciosa, ara ve la segona, perquè dius, la mosca darrere l'orella, que tampoc no l'hem de deixar de tenir. Hi ha el perill. I el perill, que vivim també en aquest moment, el va definir un dia el Vicent Partal, a vegades el Vicent Partal fa clar, el llindar i dius, ostres, no, aquesta ho fa sentir, que a vegades ho pot sentir sentir. I aquesta frase, quan la vaig sentir, ja no me l'he tret del cap. Diu, en aquest moment, perquè parlaven, ella ha viscut molt de prop processos d'independència europeus, d'acord, els països bàltics i la més. I li deia, què, Vicent? Com veus? I ell va dir, d'una banda, que aquesta abolició nacional que viu Catalunya no l'ha vist enlloc, i parla de països que ja tenen el seu estat, és a dir, això que està passant aquí no ha passat enlloc, amb aquesta consistència i amb aquesta manera de vibrar que tenim de fer-ho. Té una potència, literalment va dir, una potència altíssima del moviment català. No som prou conscients, perquè per comparació no som prou conscients de fins a quin nivell arriba. És més forta que els països bàltics, va dir, cosa que és així, perquè ell va viure en directe. I aleshores la frase inoblidable. Diu, en aquests moments, per fi, potser per primera vegada en la història, Espanya ja no ens pot guanyar. Diu, però nosaltres podem. I això, en aquests moments Espanya ja no pot guanyar, però nosaltres podem perdre. I aquestes de catalana no ens hauríem en cap moment de treure mercat. Perquè de repente nosaltres no ens ho perdonaríem mai. No ens ho perdonaríem mai. I no entrarem a jutjar intencions, qui som per jutjar les intencions. Pot ser per falta de voluntat, pot ser per falta de nervi, per falta de tren, per excés de prudència o de descobriment, el que sigui, d'acord? En cas aquí no jutjarem intencions ni sentiments, d'altra vegada, tots tenim voluntat de volar-hi, sinó que hem de començar a demanar fets i a jutjar persones amb responsabilitats col·lectives
pels seus fets més que per no pas les declaracions. Aleshores, és en aquests moments quan treu el nas la nostra vella, coneguda Ramoneta, que va dir, havia entregat que ja no el rotllat, i ens sorprenen amb variats i diversos intents de gat per llebrisme, que això també ho comentàvem amb uns amics, i ja tots som els catalans, i si anem a hagut de passar, quantes expressions tenim per la mateixa cosa? Que et fan passar gat per llebre, caça per patiu, el combregat rodes de molí, i segur que encara en direu alguna altra, no? Doncs bé, en tenim unes quantes d'aquestes. N'hi ha hagut de gat per llebrisme i n'hi haurà segurament també, d'intents d'ajornament, d'allargassament, de si és tan complicat, és que és tan difícil, és que parlem, no? D'intents d'embolicar la cosa. En el calendari, per 500 sols, sí, per 500 sols, però ja en parlarem, perquè parlem ara del 2016, si havíem quedat que la data del 2014. És el fantasma aquest que ens l'han posat aquí, no, és més una cosa que és el compromís. El canvi de referèndum per coses que no saps ben bé que són, preguntes múltiples o preguntes etèries. Abans de l'estiu, aquesta me'l vaig copiar, no la recordaré mai, la tinc escrita, de veritat, la vam publicar en un diari de Barcelona, el senyor Barreta, i va dir, la pregunta, explica l'article és l'única pregunta possible, Atenció, obro cometes. Està vostè d'acord que Catalunya té dret a decidir el seu futur polític? Com que estic d'acord que tinc dret a decidir? Quan et digui que sí, què em preguntarà? Què passarà? La conseqüència d'aquesta pregunta que em proposava, que també no vol la cosa de deixar anar, que tenim dret a decidir, la conseqüència d'això, si diuen que sí, què? Doncs si diuen que sí, atenció, desemboca en una reforma de la Constitució espanyola. Diu, sí, home. Fa riure, però ens ho intenten. Fa riure, però no és casualitat, que la pregunta, ja veurem quina serà. En fi, el que té de positiu aquella frase del Partal, aquella d'Espanya ja no pot guanyar, però nosaltres podem perdre, és que depèn d'Andal. I això també comparteixo amb la companya de Dia del costat. Només depèn de nosaltres i per fi, doncs, ara aquesta vegada. La tercera, després de dir més coses, però dos i tres. La tercera, jo em dic l'exemple de la Judit. No, és una noia, no la conec gaire, pobra, no sé si sap que ara el vol convertir en exemple. Però, no ho sé. El pròxim debat de la convidarem. Després no acordar, ja tenim una dada. No sé si és de cap partit, jo diria que no sé quin partit vota, però és igual, tampoc li volia preguntar, sé que es diu Judit i ja és un què, no? I ella em va dir, això era el juliol, també són d'aquestes coses que no tan oblides, és l'exemple de l'imatge de la Judit. I jo va dir, he fet de tot, però aquesta vida no, però parlàvem del procés cap a la independència. Diu, jo he enviat cartes al banc, recordeu que no fa gaire que no s'enviaven cartes al banc. He anat a les manifestacions i també les enumerava aquestes darreres que portem uns quants anys de manifestacions en creixement. He anat al concert, tinc l'estelada del balcó, he encès els pelvis, no sé si me'n deixo, he signat per l'escola en català, n'hem fet moltes. I aniré a la cadena de l'11 de setembre, que per cert no s'acaba el canal, perquè el Carles Santos i el Lluís Llach es donaran la mà del canal, però... que visca a València, no el ramallet valencià, bé, doncs ella diria, aniré a la cadena l'11 de setembre i ara ve l'exemple de la Judit i em va dir, i aquest serà l'últim acte simbòlic que farem. Aquesta és la conseqüència de l'exemple de la Judit, i ara ja ha arribat l'hora de concretar. Ja som el 2014.
és el tombar de cantonada. És, per tant, l'hora de complir els compromisos. Jo crec que som un temps ara, sí, d'esperança, sí, de confiança, sí, de tant. Som sobretot un temps de compromisos. Hi ha compromisos concrets, ja s'han de complir. I tenim la sort que hi ha una data concretíssima i que ho tenim ara. I que el 2014 arriba i passa, i no deixem cap res. Però sobretot l'hora dels compromisos. I compromís que l'altre dia vaig mirar al diccionari perquè a dins per signar el compromís d'Osona, que és un compromís que s'uneixen els partits que som avui aquí, més breu agrupament i Iniciativa per Catalunya també, compromís a celebrar el referèndum el 2014. Jo vaig mirar al diccionari. Què vol dir compromís? Perquè les paraules dels catalans, doncs el diccionari parla de paraula donada i parla d'obligació. Obligació contreta en virtut d'una promesa. Un compromís és una obligació. No passarà el 2014. M'agrada molt la formació de la regència i no ens deixarem governar per l'administració. És un compromís i obligarem que els compromisos es compleixin. Hi ha un compromís també explicitat, que és aquell de referèndum sí o sí. Doncs el 2014 hi haurà referèndum sí o sí, perquè així està signat i perquè així farem que es compleixi. Perquè els compromisos són per complir-se i això es tracta en aquests moments precisament el procés. Ara toca, per tant, complir els compromisos, és a dir, concretament, molt ràpidament, presentar al Parlament del Principat de Catalunya la proposta de fer el referèndum, i aquesta proposta de fer el referèndum anirà en data concreta, que hi haurà un dia que haurem de votar, amb una pregunta també concreta de sí o no sobre la independència, a més una pregunta clara sobre la independència, serà popular. I aquest és el compromís concret, i aquest és el compromís que vigilarem col·lectivament que es compli. Que volen sol·licitar permís al govern espanyol, d'acord? Fàcil, d'acord? No passa res. Que el govern espanyol diu que sí, en un atac sobtat de la democràcia, potser els mirava, i ens donen també doncs mira, perfecte, endavant, fem el referèndum. Que diu que no? Doncs perfecte, endavant, fem el referèndum. I res més, no? Que de fet això ja està també escrit. Perquè condicionar el referèndum a la legalitat espanyola, condicionar el referèndum a l'acceptació per part de l'estat espanyol, atenció, que això també és dolent, és garantir que no es faci. Nosaltres aquí la qüestió és referèndum sí o sí i busca la legalitat convenient perquè això pugui tirar endavant. Com un exemple ja que ja s'ha fet, les acabo recordant, de les consultes que en el seu moment van alertar l'estat espanyol, les consultes ja ho hem votat, en aquest país ja ho hem fet, no? No dèieu que no es podia, ja ho hem fet. Ja ho hem sabut fer, també un altre exemple d'urbanització i de democràcia oberta. No van intentar prohibir-ho i es van aconseguir. Per tant, un cop fet el referèndum, que l'Estat accepta, un cop comencem a voler fer el referèndum i a la data i tirem endavant malgrat tot, que accepta l'evidència, doncs perfecte, reclamem l'independència i a fer camí i continuar treballant. Que no l'accepten i s'emporten les urnes, també ho volen fer, un atac aquest com se'n deia aquest del tejerisme que els han sovint a l'estat espanyol. Doncs, declarem la independència, que és una altra opció absolutament democràtica, és la declaració unilateral d'independència per part del Parlament de Catalunya. No seríem els primers a dur-la a terme ni seríem tampoc els últims. La qüestió és que la cosa ja és en aquests moments. És una opció absolutament democràtica. Que ara no sé per què se'n volen oblidar. Acabo. I haurem demostrat, per tant, que, en fi, els catalans i les catalanes que hem passat de la retòrica a la pràctica. I això també és important de fer de les paraules als fets, de la resistència, i hem resistit durant 300 anys, i això ens ha mantingut on som, i és important la resistència en tot aquest temps, però hem passat de la resistència a l'acció positiva, que som per fi independents, per tant dignes i lliures de temps. Jo tenia dos punts posats, preguntar 2014 o 2016, ja no sé si m'atreveixo perquè ja està. Em sembla que ha quedat claríssim.
que he vingut i m'he tingut l'entusiasme de la Núria perquè és fantàstic, però té més raó del que sembla, és a dir, sembla que... Quan t'entusiasmes, és a dir, escolta, proclamarem la independència i no sé què, i tot això, vale, escolta, no. En aquest moment, el procés català està sent tutelat amablement per experts internacionals, acadèmics i persones que han participat en els processos de partició, de Txecoslovàquia, de Eslovènia, de no sé què i tal. Per tant, gent que sap exactament què passa. I cada 6 o 8 mesos, ara a l'octubre vindrà, es fan unes sessions en les quals ells ens assessoren, ens diuen coses igual de divertides, igual d'estimulants, i sobretot ens diuen no perdeu el moment, no perdeu el moment. Una de les coses que diuen, això que tu assenyalaves, és dir, que estan esturats davant de la mobilització popular, això no es dona en aquest moment en cap lloc d'Europa, és a dir, és un procés singular, els catalans acostumen a fer les coses a la seva manera, per tant, el procés és singular, el procés està seguint amb l'atenció. Quins perills tenim davant? No que la gent es mobilitzi. El gran perill que tenim és aquesta mena d'estupidesa que li han posat en el coco als catalans del pactisme. És dir, els catalans sempre la van pactar, però el pactisme català no és això. El pactisme català és una manera democràtica d'organitzar la pròpia societat. I això és el que ha estat històricament. Per tant, pactar amb els altres, pactar amb el que té la vota a sobre, pactar amb el poder, perquè és el poder, això no és pactisme, això és submissió. I aquest és el perill que tenim davant, perquè quan un català va a Madrid, com deia l'Antoni Castells, que és amic meu, gairebé el tenim, em deia un dia, quan tu vas a Madrid i que havia pactat el finançament, tu surts convençut que has obtingut el que sigui. Quan tu arribes a l'aeroport o a l'estació d'Atocha per agafar l'AVE, el de Madrid diu, ja l'hem redat, posem el comptador a 0. És a dir, Madrid es pensa que acordar coses és només la necessitat de deixar passar el temps perquè ells tornin al comptador a 0 i diguen del que hem parlat no ens surt res. Això són els pactes de Madrid. Llavors ara ens diran, voleu el concert? No volem el concert perquè no el complirem. I a més del concert necessitaríem que deroguem la llei verd, perquè la llengua és molt important i és un model de convivència. I a més necessitaríem un pacte d'infraestructura, que us he de dir als tarragonins. Un pacte d'infraestructures que no vagi en contra nostre i que no hàgim de pagar nosaltres, perquè per això hi ha un Ministeri de Foment al qual contribuïm, perquè aquí les infraestructures les acabem pagant els cops. Doncs no, i llavors quan dic això sempre surt algú i diu, i les eleccions catalanes? Clar, tot això, és a dir, que estem demanant llengua, identitat, que estem demanant simbolisme, i estem dient espai simbòlic de les eleccions, estem demanant massa coses que no poden donar. Estem demanant les mateixes coses que demanava el catalanisme polític al 1900, que eren concert econòmic, estatut d'autonomia, universitat autònoma per bastir un espai cultural propi i l'aeroport autònom, és a dir, les infraestructures de connexió. Després de més d'un segle, pactant amb Espanya, cap d'aquestes coses no la tenim garantida, ni la tenim assegurada, ni la tenim en plenitud. Per tant, no hem de pactar res més amb Espanya. Llavors, quan diem s'ha de fer un referèndum, aquest referèndum ha de ser vàlid internacional. És a dir, la comunitat internacional, que està molt atenta, ha de dir aquest referèndum jo me'n crec. Per tant, no pot ser un referèndum de qualsevol manera. Ha de ser un referèndum legal. No poden ser les consultes del 2009 i les que van fer els anys successius amb la urna de cartó. No, per això està bé que el govern hagi pressupostat una partida per comprar urnes. No, han de ser urnes oficials, cens oficials, normes oficials, pautes oficials i aquests 50-55 que demana 50 de participació, 55 de 6 que demana la comunitat internacional. I si no ens donen això, el que no té sentit és dir, és que farem plebiscitàries al 16. Ni 16 ni plebiscitàries. És el moment en el qual te n'has d'anar a Europa i els hi has de dir, escolteu, no ens deixen votar. Volem votar i no ens deixen. Per tant, o vosaltres aconseguim que puguem votar pressionant el vostre soci o nosaltres tornem a la independència. Perquè el que
que no podem fer és proclamar la independència sense avisar a Europa que ho farem. Però aquest és el roc agafant, ja que estem de frases fetes. Aquest és el nostre roc agafant. Perquè si li diem a l'amic, no, ja pactarem 5 preguntes, no, mira, com si volem fer-ne 15. No, com una pregunta múltiple és una enquesta, no és un referèndum. Ens dividirem a terços i això no servirà per res. Per tant, ni això, ni la pregunta aquesta de vostè que es pensa que té dret a decidir. Això ja ho hem decidit, el Parlament ens ha declarat sobirans. Tot això ja ho hem fet, i ho hem fet molt ben fet. Les passes han estat les correctes. Llavors, ara el que toca és, farem la consulta, escolteu l'espanyol, farem la consulta el 2014, el referèndum, i si no ens la deixem anar, anirem a la comunitat internacional i els hi direm, com que no podem votar, proclamem. I s'ha acabat el croquis, i llavors començarem a negociar, però negociarem des de la independència, i negociarem la partició, i la farem bé, perquè a mi em fa més por, no que se joda el procés, no, el que em fa por és els catalans negociant la partició, perquè una altra vegada ens intentaran incolumar les botes, el molí, el riu que passa i la pedra que li fa del costat. Tots aquells que potser encara tenen por de tornar el peix als ous o que encara fins ofereixen algun pacte a algú estigui tentat i que no baixar els seus pantalons, jo els diria que ja hi ha hagut un canvi de paradigma i ja no estem al mateix moment en el qual estàvem. Estic convençuda d'explicar la Patricia. Totes les proves de reformar, que sigui d'intentar aconseguir més nivells, que sigui d'intentar entendre's, ja s'han fet. I totes més a més que no serveixen per a res. Es va aprovar a mig temps quan hi havia el Zapatero al govern de l'estat espanyol, es va aprovar amb l'Estatut d'Autonomia i ja tots sabem com va anar el procés i com va acabar, retallat primer al Congrés de Madrid i després a través del Tribunal Constitucional, que està votat pel poble de Catalunya. Per tant, totes aquelles proves, la prova del cotó que dèiem, ja s'han fet, ja s'ha vist que no hi ha manera possible d'entendre'ns. Per tant, l'única via, l'única sortida, no és tampoc un estat federal com alguns programes perquè és totalment irreal i impossible de materialitzar, sinó que és la independència. I en part també perquè s'ha evidenciat que l'estat no compleix cap dels pactes i acords als quals s'hi pot haver arribat. Per tant, aquesta és una constatació i no hi ha manera de fer marxa enrere o que se'ns ofereixi un pacte fiscal o un consell econòmic, el que sigui, i que algú es vegi temptat de fer marxa enrere. I en part perquè no només ja hem canviat el paradigma, hem canviat la nostra mentalitat i la nostra idea de visió del moment, sinó perquè seguir realment castigat, ja s'ha comentat, per el mateix poble a les urnes, si es donés el cas. I també una segona reflexió en aquest sentit. És evident que en aquest procés ja hi ha sigut i farà falta coratge, valentia i fins i tot en algun moment desobediència pacífica, civil, com així ha hagut al llarg de la història en molts moments i en molts processos. Aquí, als anys 90 i molt abans, per posar un exemple, que segur que molts de vosaltres ho vau haver de viure, era obligatori fer el servei militar, fer la mili. I tothom ho trobava normal, o molts ho trobaven normal, i era una obligació que tenia la gent. Però jo veig que ara has d'explicar què és la mili, perquè ja ho... Destinar un any de la vida. Entenc que tot ja ho tenim perfecte i entenem que... Perdona, i està a la Constitució l'obligació de fer la mili. I encara hi és a la Constitució. Que sí que la Constitució que no pots saltar-te un tros. Sí que és. És fàcil, el ja està. En tot cas, és un exemple molt gràfic, no? Que els joves havien de destinar un any de la seva vida a servir Espanya, a servir l'exèrcit espanyol, a ser una obligació, i va començar a haver joves que evidentment no creien que això no era el que volien fer, per tant hi va haver insubmisos, hi va haver objectius de consciència, i els primers potser van fer cap a la presó, o van ser multats, o van estar detinguts, però quan va ser tothom, tota una generació que es va plantar i va dir que no senyors, que per aquí no passaven, es va canviar la llei i encara que sortia la Constitució, que això no ho sabia. Per tant, quan una persona, un dos o tres, a vegades són poques, no podem i no som capaços, però quan és tot un poble que s'alça en peu i que diu que aquelles lleis a les quals estan sotmeses són injustes i s'aixeca i les vol canviar, aquest punt de coratge i de valentia sempre és el que fa tirar endavant i
fa que finalment es faci justícia i es canviïn les coses. En aquest cas, probablement farà falta també aquest punt de desobediència civil pacífica, totalment democràtica, i haurem de ser nosaltres els que la lluitarem i ho tirem endavant. Em sap greu que no hagin desobeït la setmana passada el topall de dèficit que les altres
exemples que estem patint tota aquesta crisi nacional, econòmica i també comentar unes quantes coses. Quan es parla de... Era per dir si quan parlaves del referèndum legal, abans, Patrícia, va ser oficial. Exacte. Pot ser una llei catalana. Exacte. Sí, perquè de vegades les paraules, jo t'entens perfectament, perquè un referèndum legal que vol dir un referèndum oficial, no legal, és a dir, perquè no pugui ser el referèndum el 2014 poden fer servir el subterfugi aquest de la legalitat, quan és la legalitat espanyola, ja tan entrampat. El que compta en aquest referèndum i el que s'han compromès, i aquí la paraula compromís, el que s'han compromès a fer aquest 2014, el que per tant exigirem que passi aquest 2014, no que s'immoli ningú, sinó que passi aquest 2014, és que hi hagi un referèndum oficial, que es convoqui aquest referèndum oficial, que és el que reclamen justament després les instàncies internacionals. Precisament perquè, com deia la Patrícia, el referèndum no oficial ja l'hem fet. Dignament, precisament, ja l'hem fet. Ara toca el referèndum oficial. I per fer-lo hi ha un compromís, que és que aquest 2013, compromís signat, per tant, que es compleixi, que aquest 2013 hi haurà al Parlament de Catalunya la tramitació per fi de la llei de consultes. Que ja es podria fer igualment, hi ha una llei de referèndum que va des del 2010, però com a mínim s'han compromès que aquest 2013, i el 2013 s'acaba aviat, però està escrit doncs, que hi haurà el referèndum, que hi haurà la pregunta i que hi haurà també la data. Quan explicitava el tema de compromís, no exigia a ningú, al poble de Catalunya, que es convertís en pont tossejat en un plat de comparatge, sinó exigia a la gent que té responsabilitats governatives, en aquest cas, o parlamentàries, que compleixin els compromisos que s'han sortit. Una altra qüestió, no sé si caldria entrar també en el tema del País Valencià, és que aquí, no? Però bé, després si voleu en parlem, no? Perquè clar, un cop, ara en un termini raonable de temps, aconseguim la independència, perquè Patrícia, aconseguirem. Vull dir, un cop que fem el referèndum, la independència d'una part de la nació, un cop fem el referèndum o declarem la independència, d'acord? I en aquest sentit, les instàncies, diverses instàncies internacionals, l'altre dia una conversa via Twitter de l'Elisenda Patusilla precisament ho explicitava, aquesta necessitat i aquesta constant relació amb l'àmbit internacional per supervisar que el procés cap a la independència aquí al Principat de Catalunya tingui una via homologada. No inventarem res, això no ho inventarem possiblement els catalans, ja ho han fet a moltes altres bandes, doncs aquestes converses ja hi són. La Patrícia explicava, per exemple, com en el temps de la consulta, de les consultes populars per la independència, van anar a demanar diverses instàncies internacionals, com la Fundació CAC, la OCDE i tot més, que ho supervisessin, perquè sempre fa guais com a supervisors internacionals i també aquesta. I ells el que van dir és que no ho podien fer, no per res, no ho podien fer perquè els havia d'estirar el govern per fer aquesta supervisió. És important això, perquè no van dir un govern estatal, van dir un govern. I aleshores, d'entrada, doncs, això, més que menys, com a mínim, tenim això d'entrar els catalans ja ho tenim. Doncs aquest proper referèndum, que ha de ser oficial, pot tenir ja aquesta supervisió internacional. Sabem també que si finalment el referèndum no es fa, doncs la conseqüència lògica és declarar la independència des del territori. I això, sisplau, no ens n'oblidéssim pas, perquè si no de seguida ens porten al 2016 amb aquesta cosa que s'ha inventat de les eleccions plebiscitàries. Que és l'única que no necessites. La plebiscitària és l'única que no necessites. Que no se sap què és, que el món no sap què és, però nosaltres sí, perquè ja ens ho van dir fa un any, que farien sobre les eleccions del novembre passat, aquelles eleccions resulta que van dir que eren plebiscitàries o constituents, que no ens estem preocupant, doncs ja les hem fetes, les hem d'una vegada per sempre.
la volta i si no dic només no sé si no poses o decideix cada dia. És a dir, el país que volem l'hem de debatre des de ja i l'hem de debatre també amb aquestes denúncies que són certes i tot el que tu has enumerat. És a dir, el sistema no dona respostes perquè és el sistema el que ens ha ficat al pou, per tant hem de canviar el sistema, però jo el que dic és no podem condicionar la independència a estar d'acord en quin país volem. Hem de fer el debat, però hem de fer la independència. Jo dic per una raó. Amb la CUP la tenim aquí asseguda. La CUP Vies està explicant les seves històries, però on és iniciativa? Aquest és el problema. Si amb la CUP s'hi pot comptar, pot ser crítica, pot dir el que sigui, però tots sabem que està plenament compromesa amb la independència. Quan comença iniciativa a dir no, jo no puc anar-hi a la cadena perquè aniré a la cadena que envolta la caixa. No, és a dir, jo el de maig, si surts al carrer, surts pels drets laborals, surts per la qüestió social. I els independentistes seria ridícul que fessin una manifestació al costat dient no, ara aprofitem el 1 de maig per reclamar la independència. Bueno, de la mateixa manera, quan es fa una mobilització completa, general, de tot el país, en el Dia Nacional de Catalunya, per un objectiu concret, que és el de la independència, la CUP ve a la cadena iniciativa no hi ve. I aquest és el debat que ens ha fet res. Ara, el debat quotidià de què fem amb la gent que està a la casa, esclar que l'hem de fer. I el debat del dèficit que ens marca Madrid també l'hem de fer, però hem de ser conscients que tots els diners que paguem d'impostos se'n van a Madrid i Madrid ens els torna. I ens els torna com vol, quan vol i la part que vol. Per tant, si tu incompleixes el dèficit, Madrid et tanca l'aixeta. L'altre dia m'explicava una persona que no em diga el nom, que es molt per Madrid, que Montoro li va dir yo tengo la llave para hacer sufrir a los catalanes y los voy a hacer sufrir mucho. Això és el problema del dèficit de Madrid. Aquí està el dèficit. Per tant, tu no pots incomplir alegrement els diners i tens el complicat. El que has de fer és desviure el món. Per tant, ser independent. Llavors sí que marcarem nosaltres. Potser l'excés de prudència m'ha portat a no poder saltar aquest esperament que aquí hi ha a veure. Però m'he dedicat a escoltar i molt, i en un moment que pensava, veritablement, aquí ja hi patirem una mica perquè el debat sembla que sigui més d'esquerra. Esquerra, m'entens? No, portem el debat. Ara, depèn de la petició que en el clau, en el sentit de dir, on té iniciativa està venint, i on serien tants altres que queden allí. En algun moment, només un moment, que consti que no s'ha fet cap tria específica de la taula més enllà de la gent que estava representada al consistori del Poder. Llavors, evidentment, aquesta no, perquè si aquesta era la idea inicial, ja no expressava ja no expresso en ser físicament aquí, sinó que ho expresso en ser precisament en global a l'hora de fer aquest procés sumatori del que jo al·ludia. És ben cert que el que no podem és anar a trencar realment el Montoro de la Pau i el grup. I aquí està, i la molta de desobediència que entenem que podem arribar a fer, sense la qual i el grup tampoc podrem anar més enllà. És a dir, hem de fer el procés com jo crec que
que comentava a l'inici. Vull dir, no hi podem anar despullats, hem de portar roba i d'abric per ser-hi. I per tant, no amb la intenció de seguir pactant, perquè una cosa o l'altra haurem d'avançar en aquest nivell, però sí des de... Sí, no, és aquí. Potser vam cal anar a manejar una pistola i dir, dona'ns el que ens heu. Veritablement és així. Recordo un company teu, un dia li deia al president, deixa de pagar, els bancs no s'ho mereixen que continuem amb aquest procés. Bé, jo només porto la reflexió prudent i amb això no estic dient que havien al centre, sinó que, com dius, Núria, el compromís no s'ha d'instal·lar aquí. Però dins d'aquest compromís és posar-hi tot el pla possible i no, des d'aquesta prudència també, entrar a reflexionar i entendre i hem de donar perquè els interessos no els podem deixar de pagar perquè prou feina en aquell moment per arribar al final del nostre calendari no té transcurs perfectament i el procés l'hem de portar el més civilitzadament possible i el més rigorós i el més rigorosament possible perquè difícilment si no podrem tancar. Ara, jo segueixo buscant perquè d'inici la suma és vital. En aquest país primer hem d'arribar a aquesta independència per aclarir-nos tot plegat, perquè si una cosa no hem fet és posar-nos d'acord, podríem ser clamatòries, després de tants anys de veure tot el procés diferent. Hi ha molts encara que no veuen amb claretat on anem i on ens porten. Evidentment, ens cal, jo crec, com a país que som clarament cohesionat, ho volem ser, com dic a l'inici, tots en el mateix nivell. Hem d'arribar a ser la gran majoria ha de ser units, si no difícilment a nivell internacional tampoc es podrà anar a la manera que ens agrada. Sí, ja sé que ara s'ajunten coses, però la xispa no el moment i que s'apuntaré. Bàsicament, tornaré a insistir en la mateixa idea perquè realment nosaltres tenim que ser clau i nosaltres fa molts anys que estem reivindicant el mateix, és a dir, no ens hem apuntat a l'efervescència independentista fa un any, som independentistes des del nostre activisme ja des que va començar el projecte. Llavors, quan tornem a repetir com un mantra l'argument de primer ens independitzem, no condicionem amb el debat polític la independència com a tal, està condicionada per el debat polític, perquè és una idea, a més, política, i té un contingut polític que és l'existent. És a dir, si tu no, d'alguna manera, generes un contingut al voltant de la independència i agafo un exemple que es posa abans, és dir, és que nosaltres ara no tenim les infraestructures, estem a Madrid, és que si som independents, si tot segueix com ara, no les tindrem nosaltres, les tindrà Abertis, les tindrà el senyor Alemany. Per tant, de què estem parlant? Estem parlant que els mateixos que estan guanyant ara guanyaran quan siguem independents i nosaltres entenem que aquesta correlació de forces s'ha de capgirar en benefici d'una cosa molt simple, que és la majoria. Simplement això. Quan es diu la Generalitat no pot desobeir, la Generalitat no té eines per a desobeir l'estat espanyol, no ho pot fer o el que sigui, i obligatoriament ha de retallar, ha de posar austeritat a aquestes classes populars, doncs simplement dos arguments i unes quantes xifres. Dos arguments molt simples, perquè ha baixat l'impost del joc, perquè pugui venir a Barcelona World, a Barcelona de Casino, no haguéssim baixat l'impost del joc i amb el que es recapta, que repercuteixi en la societat per a no fer retallades, perquè s'han baixat els trams dels impostos de patrimoni i de successions, perquè resulta que no s'ha generat de nou l'impost de luxe i l'impost de grans fortunes que es podrien generar i no s'han generat, perquè en aquest país quan a la gent o als empresaris que van de salvapàtries i de salvadors del país
se'ls amenacen que han de pagar una mica més d'impostos, s'emporten les seves fortunes a dins d'estem. Perquè això no serien diners que contribuirien a poder situar-nos en una condició avantatjosa de cara a poder dir-li a l'estat espanyol nosaltres podem plantar cara, sí que ho serien, però no interessen. Perquè és tan simple com que els 2.000 milions que s'han retallat equivalen al 50% dels interessos del deute i equival al 25% al 10% dels dividends que ha repartit la Borsa Espanyola. Hi ha un 3,54% dels beneficis que han fet només 3 empreses. Abertis, la Caixa, i l'altra... Mira, no la vaig posar, però poso una altra. Gas Natural i Endesa. Nosaltres només acabo una cosa. Quan es diu, de nou, primer la independència i després ja veurem, no és que tothom estigui amb les mans parades, és que s'estan prenent decisions polítiques. Llavors aquí no val primer la independència i després ja veurem. No, mentre es malvena aquesta llegat. Mentre. Per tant, un matís, perquè abans m'ha vist una altra malament i que quedi clar, la paraula independència o la independència en si, el fet en si de la independència, no és que sigui pas buida de contingut, de fet totalment al contrari, més enllà de ser una altra dona, com és el títol avui de la xerrada, és femení. És brutal el que significa i l'oportunitat que ens ofereix. Quan va més clar d'entendre, perquè ja en si la independència és totalment plena de contingut. De fet, som nosaltres els que l'omplim de contingut i els que decidim com volem que sigui, com volem que sigui aquest país en el qual viurem. I de fet, jo confio plenament en la gent del nostre país perquè estic convençuda que sabrem decidir el millor per a aquest país. I després, parlàvem de compromís, Isabel, tampoc ens podem fer trampes al solitari. El compromís de l'Esquerra està claríssim amb el procés, perquè culmini el més ràpid possible, perquè culmini totalment amb èxit i perquè mai més acabem de complir un dèficit o uns pressupostos que se'ns imposen i que se'ns dicten des de l'estat espanyol, que aquests siguin els últims. I ja s'ha donat moltes xifres i no vull entrar en un debat de l'àmbit parlamentari. Tots hem de ser conscients del moment que vivim i per això mateix, ara més que mai necessitem la independència, urgentment no més aviat possible. Després de la teva intervenció, havíem pensat en una organització que això duraria una hora al nostre debat o al nostre debat i que després participaria vosaltres, però ja veieu que aquí, si algú vol dir alguna cosa després de la reunió, que així hauràs tenir un micròfon inelàctic i aneu participant perquè si no sí que no us posaré avançarem el teu perquè jo vull dir només una altra vegada 3 coses. Companya de Convergència i Unió i simplement que entenc que tenim molta gent també d'aquest país des de condicions diferents. Es valora cert esforç que s'està fent que no hauria fet mai. Quan deia al començament que aquesta taula era una qüestió excepcional, també he de valorar els esforços que fa cadascú, que en aquest cas cadascuna de nosaltres, per sempre. I per tant això és una qüestió que hem d'encaixar tenint tant de present. Això no vol dir que això rebaixi el nivell d'exigència. Aquesta cordialitat no rebaixa en absolut mai el nivell d'exigència. No vol dir tampoc que, i entenc que per determinades decisions polítiques costi, però ja arribarà un punt que hem de dir que no. En aquest país ja arribarà un punt que és el punt de ruptura. És el punt de ruptura de l'estat espanyol. No té per què ser un cataclisme, normalment no ha estat un cataclisme, però aquest punt de ruptura hi serà. I ruptura comporta una confrontació política amb l'estat espanyol, i això és a dir, no passa res, ja ho veurem, però també s'ha d'assumir que aquest punt arriba. Una altra qüestió que abans no he mostrat, el tema dels països catalans, a mi em sembla que pot servir d'exemple per trobar un altre punt de coincidència diversa, que és el que estem fent avui també aquí, des de punts de vista diferents i riquesa de discrepàncies, doncs trobar punts de coincidència. Jo visc a València, que abans m'interessa fins i tot personalment que no ens deixem tirats, perquè clar, tota la vida lluitant per la independència, ja és la independència mai visc a València.
interessant aquest tema. No, Bé, ho dic així, com comentava abans també la Patricia, hi riem i tal, però no. La qüestió és molt més seriosa del que sembla. Vol dir això que no la gent, els valencians, els independentistes valencians i la gent que encara no sap que és independentista valenciana, com passava aquí no fa tants anys, però que d'aquí un temps també se sumarà aquesta alegria. Però sobretot els independentistes valencians vol dir que volen que el Principat de Catalunya aturi el seu procés fins que no hi anem tots junts. No els hi passa pel cap. No els hi passa en absolut pel cap. En absolut. No, si no soc jo que no hi anem, no els hi passa en absolut pel cap. A l'inrevés. És la qüestió de dir, tireu i estireu. Vol dir això que mentrestant no hem de parlar de països catalans per no molestar. En absolut. I més que mai hem de parlar precisament de països catalans, perquè ara mateix no ens oblidem que quan el Principat de Catalunya sigui independent hem de continuar la tasca, fer-ho constant als arguments, ja sigui la declaració d'independència, ja sigui la Constitució catalana, ja sigui això s'ha de fer constar d'entrada que el país no s'acaba de les 4 províncies autonòmiques del Principat de Catalunya. És a dir, parlar-ne absolutament, frenar el procés cap a la independència d'una part del país fins que la resta de la nació no s'hi sumi, no hi passa pel cap independentista. Però en continuarem parlant absolutament sempre. Com, de fet, s'ha estat denunciant, sí que fa falta aquest consens, aquest front patriòtic general per tirar endavant la independència, evidentment, que s'ajunti gent d'ideologies, de colors, de pensaments, de subcribres diferents. És així com es fa la independència, no? No amb els del teu coloret. Del teu coloret i del teu partidet i del teu present. Independències i revolucions és així com se solen fer. Vol dir que hem de callar i no denunciar el robatori dels peatges? Doncs no. Vol dir que hem de callar i no denunciar la casta política, que és una mineta molt justa que va posar la seva novel·la al Parlament de Catalunya, l'Alfons López Tena, que com això, què diu? Doncs mireu, no hem de denunciar la casta política autonomista? Quina conya! I en aquest sentit, jo he escrit bastants llibres, no en recomanaré cap dels meus, sinó en recomanaré un del Héctor López Bufí, que acaba de sortir, que es diu La trama de Catalunya i que explica precisament bona part d'aquesta conxorxa autonomista que frena la independència, i això ho hem de denunciar. Ara, al mateix temps, intentar vestir aquest front patriòtic al màxim tant possible. Una cosa no contradiu l'altra, i una mica avui el que ha passat aquí em sembla que va per aquest sentit. Llegiu la taula de Catalunya. Sí. A veure, fem un torn de preguntes. Comentaris. Sí, preguntes al comentari. A veure, fem una cosa. Quanta gent vol intervenir per fer-nos la guia de les preguntes que tenim? 1, 2... Va, doncs ara podem fer preguntes a les coses. No? Sí, però fem això? Doncs bé. Ja podran amics perquè sortiran que no cal micro, no. Entenc, Josep Maria, només volia fer comentaris sobre aquest testament que tenim tots i totes, aquí també ho he vist, de parlar del dret a decidir, quan crec que aquí hauríem d'utilitzar una altra paraula, que seria el dret d'autodeterminació. Expliqueu-me per què, en el fons, doncs, estem dient, nomenant una cosa quan hauríem de dir d'una altra manera. Perdó, el dret de què? Autodeterminació. El dret d'autodeterminació. És a dir, que quan vostès van al l'estranger i això ho van explicar en anglès, quin terme fan servir? Ja us entenc. No, si tens el mateix sort de veu, perfecte. No.
Aquest senyor ha preguntat per què sempre es parla de dret a decidir o moltes vegades s'utilitza el terme dret a decidir quan realment hauríem d'estar utilitzant el dret a l'autodeterminació, el terme aquest, que no fem servir un terme moral que ell reivindica aquesta manera de dir-ho. Digues, perdona. A mi m'agradaria creure el que s'està comentant ara sobre els països catalans, el Principat i després ja veurem, però realment si hem de confiar en com s'estan fent les coses fins ara, la veritat és que el futur que pinta és bastant xungo, la veritat. I una pregunta respecte, per exemple, podria ser per què els ciutadans de la Franja ara mateix ja no poden anar com a usuaris a l'hospital o a la de Lleida? O sigui, aquest és el futur dels països catalans que estem començant a construir o a avançar. Si aquest ha de ser el panorama que ha de sortir dels partits que hagin de guanyar, la veritat, jo confio zero que després d'una competència al Principat ningú dels que actualment estan governant treballi això. Patricia, tu tens un argument pensat? Nosaltres parlem sempre de dret a l'autodeterminació, de fet en la primera exposició ja ho he comentat, perquè de fet parlar de dret a decidir i d'unes implicacions jurídiques internacionals molt diferents al dret a l'autodeterminació. També entenem que el govern, bàsicament ja no govern, la gent que s'encarrega de crear una opinió majoritària i que opina de manera majoritària també en els mitjans de comunicació ha socialitzat la paraula consulta i ha socialitzat la paraula dret a decidir per a intentar mostrar aquest conflicte nacional no com un conflicte nacional identitari, sinó com un conflicte entre, per dir-ho d'alguna manera, entre comunitats. Una cosa, com he dit abans, molt difusa en el dret internacional i molt difusa jurídicament. Per tant, nosaltres des del principi i sempre hem parlat del dret a l'autodeterminació. A més, que no és un dret que ens hagin de reconèixer, és un dret que tenim nosaltres ja com a poble. Per tant, en aquest sentit, totalment d'acord amb vostè i nosaltres hem parlat sempre d'això. Per altra banda, sobre el que s'ha comentat dels països catalans, doncs una mica la mateixa reflexió, jo soc valenciana, així que el mateix discurs, molt diferent al que ha fet la Núria, tot i que ella visqui a València. Perquè a mi m'agradaria pensar que realment la independència del Principat arribarà tan aviat. I també m'agradaria pensar que quan arribi serem conscients que som un poble, però he escoltat declaracions del president dient que els països catalans no són plantejables, he escoltat declaracions del senyor Rigol, que és el que és encarregat de fer el manifest, també dient que això era un projecte no només plantejable, sinó que no cabia en el manifest. Per tant, com hem dit, desconfiança, però a la institució, no a la realitat, perquè la realitat és que els països catalans s'estan creant a ells mateixos, s'estan creant a les illes quan els docents van a la vaga bàsicament per arrazonar un decret d'immersió lingüística contra el català, s'està creant en el País Valencià quan hi ha tot un moviment d'escola valenciana fortíssim que fa que totes aquelles famílies que volen estudiar en valencià ho puguin fer i s'ha creat sempre d'esquenes a les institucions, tant de bo que algun dia es creï amb la convivència o amb l'ajut de les institucions. A veure, dues coses. Una és, en relació al dret d'autodeterminació, és que hem d'anar molt en compte quina relació establim amb la comunitat internacional. Llavors, el dret d'autodeterminació és un dret que existeix i que es va crear justament per descolonitzar països que estaven colonitzats, que no és en la descripció que s'escau en el cas català. Si podem parlar de nosaltres com a colònia, però no ens reconeixeran com a colònia mai segons el dret internacional. Per tant, el dret d'autodeterminació s'ha expandit amb una sèrie de 7, 8, 9 característiques en els quals aquest dret és aplicable i d'aquestes, no sé si són 7 o 8 o 9, Catalunya les té totes, excepte dos, que és ser una minoria ètnica o una minoria religiosa. Afortunadament no ho som, però tota la resta, que és el projecte, que és la llengua, que és l'espai cultural, que t'hagin conquerit per les armes, que hagin demostrat històricament la teva voluntat d'autogovern, és a dir, tot que les infraestructures del drenatge fiscal,
Catalunya sempre es diuen les coses de manera diferent a la resta de països del món. És a dir, quan es parla de bandera nosaltres tenim senyera, quan es parla de dia nacional nosaltres tenim diada, etc. Per què és això? Perquè Catalunya mai s'ha pres seriosament que és una nació. És a dir, mai s'ha acabat de creure que és una nació que pot ser un estat. Llavors sempre hem anat rebaixant de manera que les paraules que fem servir siguin a mitges, que no siguin del tot. I això també ho hem aplicat ara en aquest procés. A mi, sincerament, no ens barallem per les paraules. A mi el dret a decidir m'està bé, excepte que aquest dret a decidir el deixem a mans d'Espanya. Però llavors qui decideix és Espanya. Per aquí no hi passa. I en relació als països catalans, sí que és important que siguem conscients que la batalla dels països catalans o la conquesta dels països catalans la vam començar a perdre durant la transició. I la van perdre quan la transició, abandonant absolutament la construcció dels països catalans, que d'altra banda està prohibida en la Constitució. Hi ha un article que impedeix federar-se les comunitats autònomes, excepte el País Basc i Navarra, si volen, perquè els bascos segurament de la part. Això està fet per dividir els països catalans en el mateix moment que s'estaven injectant quantitat de diners a favor del blaverisme, de l'anticatalanisme a València, construint una identitat al marge de Catalunya, etc. Bé, aquesta batalla la van perdre perquè els definidors del nacionalisme català, que va ser Convergència, van renunciar i van dir, escolta, no ens involucrem, oblidem-nos dels països catalans i van oblidar aquesta construcció fins i tot bastant en el terreny cultural. I el catalanisme convencional va anar a la Llavors ara ens costarà molt recuperar això. Jo crec que si ara plantegessis la reivindicació sencera dels països catalans, la comunitat internacional s'esveraria, perquè estem parlant del Principat, que sabem el que és, què més passa. Ara jo també estic d'acord amb la Núria i amb la Isabel Perdona, que és un treball que no podem donar per perdut, al contrari. Per què? Perquè el PP està guanyant temps anant a la destrucció absoluta de la consciència nacional a través de la destrucció lingüística en tots els països catalans, excepte Catalunya, que encara no s'hi han atrevit i ha hagut de venir el senyor Wert a veure si aconseguia espanyolitzar les llengües catalanes. Però aquesta espanyolització s'està donant a València, s'està donant a la Franja, amb el Pau, s'està donant a Mallorca. I quan diem la Pau ens riem, però li treus el nom a una llengua i una generació després no la parla ningú. Molt breument, perquè realment és una subàrtida. No, coincido plenament amb el que deia la Patricia. En aquest sentit, jo llegia fa pocs dies una revista jurídica en la que hi havia una recomanació precisament al sentit de no arribar en aquest moment i de cara a l'efecte internacional que tot plegat ha de tenir, no arribar a identificar com a sinònim de dret a decidir el dret a l'autodeterminació. No arribar a això. Suposo que des del punt de vista de comprensió ja no arriba a això, sinó que fer la comprensió internacional ens hi convé. I respecte a països catalans, potser només dir, i si de cas no ens hi vam posar en el segonet, potser també va ser en ordre d'una practicitat per cobrir molt més el que tenim. Tot i així, no s'ha de deixar en absoluta vida la practicitat en el sentit també de veure l'espectre polític en aquest moment i no de la resta de països catalans. I a partir d'aquí, no ens arribem de donar les passes segures, i ho farem, un cop ben consolidat hem d'anar a intentar precisament avançar en aquest sentit, però també hem de ser realistes respecte a la situació que tenim. Sí, ràpidament, nosaltres sempre hem parlat del dret d'autodeterminació, igualment ara no tenim cap problema per parlar del dret de decidir. L'important, en qualsevol dels casos, és que el puguem exercir i que l'exercim ràpidament. I sobre el tema dels països catalans, el nostre marc nacional ha estat de salts a Guardamar, de Faragó, és a dir, dels països nacionals, aquesta és la nostra nació, aquest és el nostre país, i per tant entenem que la independència
d'ara, d'un tros de la nació, és a dir, del Principat, el que pot suposar és una oportunitat per a la resta de territoris. I què hem de fer nosaltres i serà el nostre gran repte de fer possible la construcció nacional dels països catalans. I haurà de fer-se amb polítiques actives i parlaves i posaves l'exemple del tema de l'Arnau Vilanova amb la gent de la Franja, que és evident que sempre hi ha una relació i ha de continuar sent no només en l'àmbit sanitari, sinó en l'àmbit també educatiu. Ho ha de ser també en el cas de les Illes Balears, quan molts fins ara han tingut molta de la ciutadania d'allà els vols subvencionats per venir cap a Barcelona. Una cosa que els va usar el president del govern de les Illes, es volia carregar i bonificar els de Madrid per trencar un dels vincles entre les Illes i Catalunya. Per tant, haurem de pensar, quan ja tinguem un nou govern de la República Catalana, totes aquelles polítiques actives en pro dels països catalans i que la nova Constitució catalana també s'hi reflecteixi el dret de reunificació dels països catalans i per tant quedi la porta oberta a que cada territori segueixi el seu procés, segueixi el seu tempo i jo ho veig com una gran oportunitat d'avancem, potser és una cosa que vam perdre en el seu moment a l'època de la transició. Bé, per no repetir-me les coincidències que ja hi ha hagut la intervenció del senyor abans, Josep Maria, exacte, m'ha recordat una notícia que sortia aquests dies a la premsa escocesa, perquè clar, aquí fa un parell de dies el president Artur Mas va sortir explicant allò de si no es deixen exercir el dret de decidir en una consulta, farem el 2016 unes eleccions plebiscitàries, que després ha matisat i ara diu no, el matís i no més. I nosaltres, més o menys, cadascú segons les seves orelles, perquè també les paraules són segons les orelles que les escolten, ho hem interpretat i com que tenim aquestes coses, la Patricia, les gaires, els escocesos ho han resumit en un titular i jo llegiré el meu anglès macarrònic però s'entén perfectament en català. Dius, no, català, independence, referèndum, plans. No hi ha plans per al referèndum català d'independència. És això el que ha entès el món. En aquest sentit, les paraules com més clares millor. A vegades intentem fer subterfugis, però el món llegeix perfectament què és el que passa. I quan els països catalans, estic absolutament molt interessant, l'apunt del company, sí, les declaracions, però la pràctica és que ara els compatriotes de la Franja ja no poden dir aquí què passa, si és que ara no ningú veu què passa en aquest país. Però per acabar també en positiu, explicar què ha passat amb la cadena catalana, perquè havia de ser aquesta cosa que quan ho van dir, sincerament, em semblava aquí al cor, era una persona que no l'he pogut treure, de Portbou al Canà. De Portbou al Canà fa mal de sentir quan tota la gent que treballa per la llengua del país de la resta del país. Però què ha passat? Que han vingut els valencians i les valencianes i han dit, que no donarem les mans. I aleshores els principatius, la gent del Principat de Catalunya, de l'Assemblea Nacional Catalana, és clar que sí, però haurem dit el català preciós del Canà. I s'ha fet efectiva la cadena. S'ha fet efectiva la cadena. Això passarà contínuament. Passarà contínuament, igual com els mallorquins, igual com la part de la igual com sempre ens... Ara bé, i continuarà passant per als principats independents. Ara bé, el que reclamen, aquesta gent ho continuaran fent, però el que reclamen és que els que som més forts, que tenim la més capacitat i que d'aquí no res tindrem a més ja un estat, exercim els tinguem com a compatriotes, no faci falta que ens vinguin a dir donem la mà, sinó que els donem d'entrada a nosaltres des d'aquí del Principat. I això és el que ja cal exigir des d'ara. Que això passi des del primer absolutament dia que tinguem aquest nou estat independent. Això és el que ja està. Jo em sembla que com que havíem dit quanta gent podem parlar i hem dit dues persones i són 2 hores, crec que intenses, em sembla que tots hem disfrutat bastant perquè hem vist bastantes posicions diferents que tots i que veníem a parlar del mateix. I jo com que em toca fer el paper de moderadora, me faré 4 pinzellades del que potser podem treure el termini d'aquí, a veure si us sembla que coincidim amb els deures. En principi sembla que aquí, en general, tenim clar que la consulta s'ha de fer el 2014, o referèndum,
que el canvi hi haurà d'haver segurament amb el nou govern que existeixi un canvi d'oligarquia política, com es diu la politocràcia. Sembla que està clar que el moviment social ens ha portat fins al moment que estem i que per tant la manera de funcionar que tenim potser no és l'adequada, i haurem de fer una mica de repell. Com deia el Patrici, segurament no ens governarà qui ens traeixi, perquè hi ha uns moviments socials que estan timant i aconseguint que els polítics es comprometin a l'hora de fer les coses, perquè se'ls està llevant molt de prop. Sembla que la independència, el que tinc aquí és la solució als problemes sobretot socials i econòmics, que de veure potser el com, molta gent potser encara no se suma al moviment perquè volen saber com, tots diem que està molt bé i si apuntem, però hi ha gent que reclama pedagogia per dir jo vull saber què passarà amb els anys que he cotitzat, què passarà amb la meva pensió, totes aquestes coses, no? Es comitrà molt, hasta l'euro, es comitrà la Unió Europea, ja ho veurem. Això ho he afegit, Llavors que estem en un procés imparable i que cal que aprofitem aquest moment extraordinari que es dona per les diferents crisis que ens han tocat i perquè el moviment social acompanya i que cal consens entre tot aquest moviment social i el polític o qui li toqui liderar, perquè el tema polític el tenim molt al nostre damunt de la taula i sobretot que també els que vulguin venir al darrere que aprofitin aquesta inèrcia. Moltes gràcies a tots per venir, dimarts dia catalana i que el dia 12 continuem les coses cares. Venga,